Milers de persones s'han concentrat aquest cap vespre a Barcelona per reclamar la llibertat dels independentistes presos. L'acte s'ha celebrat coincidint amb el primer aniversari de l'operació policial contra el referèndum, que es va traduir en diversos escorcolls de conselleries. Va ser també una de les primeres grans mobilitzacions de l'independentisme que van fer tema pel trencament de l'ordre constitucional. És la primera d'una sèrie de concentracions massives previstes per recordar el primer aniversari del referèndum de Catalunya. Aquest primer aniversari ha evidenciat que encara queda molta feina per refer les relacions entre l'Estat i el govern català. La publicació de fragments d'un xat en què jutges desqualifiquen l'independentisme ha causat indignació a la Generalitat. El govern central ha sortit en defensa dels magistrats. Ja fa un any d'aquestes imatges que van provocar l'empresonament dels Jordis i l'inici d'una investigació pels delictes de rebel·lió i sedició que manté 9 persones en presó preventiva. Avui l'independentisme ha esclatat arran de la difusió d'una sèrie de missatges escrits en un xat per jutges sense identificar en aquelles dates. Colpistes, germans, virus o nazis són alguns dels qualificatius que dediquen alguns magistrats als independentistes. El PDeCAT dura els correus a la Fiscalia perquè considera que haurien de provocar l'anul·lació immediata del judici als presos. El president català, Quim Torra, ha exigit la dimissió del president del Consell General del Poder Judicial. Pedro Sánchez ha defensat la imparcialitat dels jutges. Que s'obri immediatament una investigació per determinar els autors dels missatges i identificar en quins procediments judicials han participat. Nosotros no opinamos sobre chats privados. Nosotros lo que sí que podemos garantizar, tanto al presidente Torra como a aquellos que se puedan ver de alguna manera incumbidos por este tipo de informaciones, es que el Gobierno de España confía en la independencia y en la imparcialidad del Poder Judicial en nuestro país. No ha estat l'única enganxada del dia. El conseller català d'Acció Exterior, Ernest Maragall, ha assegurat que la ministra Meritxell Batet li havia admès que des de la Moncloa es pot fer canviar el parer de la Fiscalia en la causa contra els independentistes presos. Batet ho ha desmentit amb força. Quiero desmentirlo rotundamente, son absolutamente falsas, y lo que espero es que el señor Maragall lo aclare y rectifique sus propias palabras. El PP català ja ha sol·licitat la compareixença de Maragall al Parlament perquè expliqui el que ha titllat de pacte ocult amb el PSOE.